I aquesta setmana s'ha estrenat la darrera pel·lícula de la directora Isabel Coixet, Spain in a Day. Es tracta d'una proposta cinematogràfica feta a partir dels vídeos que 22.000 espanyols varen gravar el mateix dia, el dia 24 d'octubre de l'any 2015. I entre els 22.000 testimonis seleccionats per al film, el d'una jove cineasta menorquina. Abril Vila va gravar la seva padrina jugant amb en joc amb una amiga a Ciutadella i la proposta va agradar a Coixet, que l'ha inclòs al documental.